La casa d'enlloc és el setè disc, i després un disc com les Cançons Telúriques, que era un disc de, doncs, on hi havia poemes musicats de Verdaguer per un cantó i per l'altre una recreació de música tradicional, doncs era un disc on podia tornar a fer cançons de cantautor amb la lletra i la música. I volia també que fos com a part de mirar endavant i seguir, vull dir, quan es fa una cançó, lògicament estàs en el moment en què estàs, doncs que per primera vegada digués com referències a tots els discos anteriors i una mica l'univers que s'ha anat creant amb tots aquests anys. Va més enllà, en teoria, però alhora mirant enrere. O sigui, la novetat són que hi hagi punts de referència. No és un retorn al passat, sinó que és un caminar en picar des d'ullet al passat, això sí. El procés de gestació ha sigut llarg perquè després de fer el Mística Domèstica vaig començar a treballar en aquest disc i en canvi va haver les Telúriques al mig, per tant ha durat durant dos discos s'ha estat treballant per poder fer aquest. Jo diria que, així, històries que s'expliquen. Són des de l'adolescència primera fins a l'adolescència última. I llavors, quan es comença a fer la persona, llavors és una altra cosa. Però totes les referències de tots els aspectes que ens podem imaginar que pot tenir un adolescent, ara actualment, realment, no tenen res a veure amb les experiències dels adolescents de la nostra època. Llavors, per això suposo que una cosa tan petita, o que pot ser una espurna tan petita com què em va marcar en uns anys de no estabilitat, ni física, ni hormonal, ni psíquica, perquè clar, s'està construint tot, no? Que una cosa tan petita es converteixi en una cosa tan gran. Llavors, són tot d'històries, tot d'aspectes, o en alguns casos suposo que músiques que el van marcar moltíssim, o temàtiques que el van marcar moltíssim, o no sé. Bueno, hi ha una petita història que a mi, com a cançó estrictament, m'agrada, que és una història explicada en dues cançons, una és El Ganivet i l'altra Ara Pla, i és la mateixa història explicada des de dos càmeres diferents, diguéssim, no des de dos personatges diferents veritablement, perquè no fa psicologia als personatges en absolut, sinó que és la situació una mica crua, però una amb la càmera posada en un lloc i l'altra en un altre, i aquesta era una cosa que em feia gràcia d'explicar una història a partir d'en dues cançons. La gràcia del poeta, diguéssim, és que una història vista des d'una part, des d'una de les dues parts, té un registre completament diferent que l'altre. Llavors, això que un cantautor parteixi d'un text, faci la música, o parteixi d'una música, faci el text, o ja tingui una idea preestablerta, bueno, suposo que ho tenia clar. Si d'un tema has de fer dues visions, ja les ha de dibuixar diferent. És una reflexió. Bueno, les etiquetes, doncs, en tot tenen la seva funció i serveixen sobretot per poder-nos explicar una mica les coses i fer el camí més curt, no? Però a mi el tema del cantautor no hi he tingut mai cap problema, al contrari, perquè considero que un cantautor senzillament és aquella persona que escriu i composa i després interpreta les pròpies cançons, amb la qual no hi ha d'haver cap significació d'estil o de qualitat, a part del fet d'explicar l'ofici. Doncs depèn molt, però jo crec que principalment el que em motiva són principalment els propis somnis, després la pròpia realitat, i després hi ha tota una part de paisatge i d'inquietuds que fan que acabis necessitant explicar alguna cosa. No? Doncs bueno, ha anat prou bé, tots els discos de moment han anat prou bé per molts anys, i bueno, sí que ha sigut un disc una mica estrany,
quan en canvi és el més normal, no? És un disc de cançons pròpies, però després de les telúriques, que va tenir molt bona acollida, doncs s'ha fet estrany per alguna raó que no acabo d'entendre. És que jo penso que no hi ha pròpiament un estil musical en el cantautor. Penso que en el meu cas intento explicar una història, i que sí que tinc preferències per un estil o un altre, però que en general no crec que es pugui parlar d'un estil concret el que jo faci servir. De projectes de futur hi ha aquesta història amb la Copla Sant Jordi, intentar doncs, muntar un espectacle sencer per cantautor i copla, que això vindrà de cara a la tardor que ve i ja veurem com anirà. Aviam.